Bon dia, avui estem així en el pont inundable Camí de Sant Joanet. Com heu vist, allà a res està Sant Joanet. Molta gent ve en bicicleta per ací, també a peu, passejant. I és un lloc important entre la comunicació d'aquests dos pobles, Sant Joanet i la Pobla Llarga. I des de ja fa molts anys, des que farem aquest desvio, hi ha el següent problema. Hi ha un pont inundable que plou i passen 2, 3 mesos, 4 mesos inclús després d'haver plogut i continua sense poder passar per aquest pont inundable i provocant una dificultat entre aquestes dues poblacions. Ara aneu a veure com està aquesta situació. Així podeu veure que ja fa 2 mesos que no plou i seguim igual amb aquest fangueral i amb aquest any. Des de Compromís hem demanat ja 2 vegades a aquest equip de govern una solució a aquest problema que creguem fàcil, i és que una simple bomba d'aigua a la brigada podria, quan plou, llevar l'aigua d'aquesta zona inundable. Totes les poblacions, o moltes poblacions, tenen llocs inundables que quan acaba de ploure va la seva brigada, ho lleva, fins i tot si avisarem els bombers podrien vindre a llevar-lo sense cap problema. I també creiem que seria necessària una col·laboració entre els dos ajuntaments, Sant Joanet i la Pobla, perquè fins i tot una vegada podria llevar un poble que estem al límit de la població. I també una altra solució que veiem és que se podria construir a aquest lateral una vorera lo suficientment alta perquè quan plogo la vorera seguisca visible i la gent pugui passar encara que sigui a peu, encara que no passarà en bici o en cotxe, podria passar a peu. Aquest camí, pels que no ho saben, porta al cementeri de la Pobla Llarga i d'immediat dins de la població. Moltes gràcies.